quan em va rebre a la solitud de la seva tranquil·la habitació d'hotel, només anava amb roba interior, de color blanc. I el primer que vaig fer va ser fixar-me amb la nuesa de les seves cames. I em va sorprendre que era completament garrell. I per això vaig entendre que a Juan Manuel Fangio l'anomenessin el Chueco de Valcarce. I en aquella primera i única entrevista que aquell jove periodista va fer a aquest avi que anava amb samarreta i calçotets i que ja havia guanyat 5 campionats mundials de Fórmula 1, vaig entendre el sentit d'algunes de les seves cèlebres frases, com per exemple aquella que diu que els grans campions són els que són capaços de guanyar curses corrent el mínim possible. I això és justament el que va fer Sebastian Vettel al circuit de Sakhir. El de Ferrari va guanyar com ho feia Fangio, administrant l'avantatge, dosificant el desgast dels pneumàtics i, sobretot, controlant les errades dels rivals. A la cita anterior, a Xangai, la victòria de Lewis Hamilton va ser possible perquè Kimi Raikkonen va frenar més del compte el seu company a Ferrari, Sebastian Vettel. I la victòria de l'alemany, la segona de les 3 curses que s'han disputat aquesta temporada al circuit de Bahrain, va arribar perquè, en aquest cas, Valtteri Bottas, que havia sortit des de la pole position, va retenir més del compte a Lewis Hamilton. L'any passat, el britànic va perdre el títol a la segona meitat de la temporada. I atenció, perquè aquest any podria passar el mateix, però a la primera. Habitualment, la primera fase del campionat no té tanta transcendència, però amb les coses que estan passant, estem veient com cada cursa, tot just començar la temporada, és pràcticament una final. Els pilots espanyols, malament, doble abandó al circuit de Sakhir. El primer d'ells, el de Carlos Sainz, que va xocar contra un jove i passarell, Lance Stroll, i que Sochi haurà de remuntar 3 llocs de penalització a la graella de sortida, en un circuit que no li ha anat mai gaire bé i on precisament va tenir el pitjor accident de la seva trajectòria esportiva. Quant a Fernando Alonso, 3 curses i 3 abandons. Va dir que des d'avui es dedica a preparar la seva gran il·lusió per aquesta temporada, vist el rendiment del seu cotxe, el McLaren Honda, aquesta primera participació a les 500 milles d'Indianàpolis, en aquest repte que s'ha plantejat d'assolir el Gran Slam, de guanyar Mònaco, Indianàpolis i Le Mans, com en el seu moment ho va fer un altre històric com Fangio, Graham Hill. Però abans de córrer a Indianàpolis, Fernando Alonso vindrà aquí, al circuit de Barcelona-Catalunya, per participar al Gran Premi d'Espanya, que serà la següent cursa del campionat després de la de Sochi. Abans ens espera aquest Gran Premi de Rússia, veurem què passa, veurem si tenim un guanyador nou, més enllà de Vettel o de Hamilton, veurem què fan els pilots espanyols i, evidentment, ho analitzarem, com sempre, aquí, al blog del circuit de Barcelona-Catalunya.